Familia, muy buenas. Anem a presentar-vos el top 5 de carns a l'hora de l'esmorzar. Top 5, un clàssic que mai falla. I és que qui no s'ha menjat mai un bocata de llomello a l'hora de l'esmorzar. Chivito, llomello en formatge, lomo bacon, lomo pimientos... En el top 4, medalla de chocolate a la llonganissa. Molts bocates clàssics també duen llonganissa, tortilla francesa en llonganissa, tortilla de quereguilles en llonganissa, llonganisses en pisto, la veritat que un molt bon ingredient de vitrina. Top 3, anem a parlar d'una carn noble que l'hem portat al món de l'esmorzar. I això és la carrillera. Feta a aquesta temperatura, que nosaltres per exemple la tenim en el carrilleraki, però també de voltes se fa a la brasa, o sea, una carn te fa almorzar com un senyor. Top 2, medalla de plata pa la carn de cavall. Dime que un bocadillo de carn de cavall en alls tendres i maionesa o allioli no està bo. Vale, i després d'esta medalla de plata tenim un problema en la d'or, i és que no ens posem d'acord. Entonces, jo vaig a dir la meua i Sergio que diga la seua. La meua, el meu top 1 i medalla d'or per mi, fingers de pollastre rebossat. El pollastre rebossat per mi és top 1, és pa dins del pa. Supéramelo. El meu top 1 indiscutible és el entrecot. M'encanta, m'agrada. En el comboi, en el PDE, me pareix que és una carn super bona a l'hora de l'esmorzar. I fins així el nostre top 5 de carns. Així que si vosaltres sou més d'un o de l'altre o teniu una opinió completament distinta, mos la deixeu en els comentaris que volem llegir. Volem llegir quina és la vostra proteïna preferida a l'esmorzar. Vegem! Adeu!